L'altra notícia destacada del dia és que les Balears tornem a ser la comunitat de tot Espanya on més ha crescut l'atur en termes interanuals, tot i que baixa una miqueta, un 3,7% respecte al mes de juny. Mireu, ara mateix un total de 71.547 persones no tenen feina aquí a les Illes. En un any, aquesta xifra d'atur ha crescut més d'un 90%, perquè des del mes de juliol de l'any passat s'han apuntat a la llista del SOIP fins a 34.042 persones més. Això fa que liderem amb molta diferència la llista del creixement de l'atur de tot el país. La segona posició, fixeu-vos, l'ocupa Catalunya, amb un increment interanual de quasi un 31%. Nosaltres el tenim d'un 90%. La lectura esperançadora l'obtenim si fem aquesta comparativa en àmbit mensual. De juny a juliol, el nombre de desocupats ha baixat en 2.746 persones. I pel que fa a la gent que sí que cotitza la Seguretat Social, ara mateix n'hi ha 507.973. Són 83.993 persones manco que ara fa un any, però 12.768 més que fa un mes. Són dades publicades pel Ministeri que destaca la sortida d'un 30% dels treballadors d'expedients de regulació temporals d'ocupació en el darrer mes de juliol. Avui les oficines del SOIP han trobat tant persones afectades per aquests ERTOs com desocupats de llarga durada. Mireu. L'empitjorament de la temporada turística afecta tant desocupats de llarga durada com persones incloses en expedients de regulació temporal. Tots dos col·lectius coincideixen a les oficines del SOIP. Aquesta tele on faci feina jo no obrirà, perquè no té reserves, més, té més cancel·lació que reserves. Ara hem d'esperar fins al setembre, i si és cert que se prolongui fins al desembre, cobrarem, i si no, ens donaran l'atur, i fins que puguin tornar a obrir. Jo ja fa quasi 4 anys, 5, que estic en el paro total. Vinc a cobrar l'ajuda, vinc a firmar, i és el que hi ha ara. Dels 71.500 desocupats, 55.000 són del sector serveis i d'aquests, més de 17.000 treballaven a l'hostaleria. Heu anat persones turístiques, per Magaluf i Serenal no ha resobert. O sigui, encara teníem un poquet d'esperança posant això. El govern reconeix la duresa de les xifres. Destaca que el sistema de cobertura dels expedients temporals de regulació ha funcionat i en reclama canvis. Creemos que requiere mayor flexibilidad en el establecimiento de los ERTEs. Mayor flexibilidad para que se puedan abrir y cerrar los ERTEs en función de la situación en la que nos encontremos. Dels 152.000 treballadors afectats per ERTOs que hi havia al maig, a final de juliol s'havien reincorporat a la feina 66.000. Les patronals i els sindicats demanen que s'allargui la vigència d'aquests ERTOs fins al març del 2021. Creemos que tenemos que pedir al gobierno central y al gobierno de Baleares un plan especial para Baleares para que podamos paliar la destrucción de empleo y de miles de empresas. Aquests mesos fins que se torni a iniciar la temporada o que se torni a recuperar l'activitat seran molt durs de passar sense cap tipus d'ingrés. En comparació mensual, l'atur es redueix en tots els sectors, excepte en el de la construcció.